Valencians, els de les terres altes d'allà del Maestrat, valencians d'Elx i Oriola, de l'entranyable Alacant, castellonís de la Plana, treballadors i arriscats, valencians de la muntanya, que abaixareu a admirar el verd de les nostres hortes, la taca blava del mar i ixa espill de l'Albufera, a on València sol mirar ixa cara tan bonica amb què el cel la va obsequiar. Estimem les nostres coses com Déu mana, valencians. A eixa València tan nostra, la dels furs i el consulat, el Micalet i la Llonxa, torres de quart i serrans. Em va quallar l'heroisme d'un palleter immortal, l'orgull firme d'una minatea sense assagunt oblidar. Ni a l'heroica Ixati va socarrar que un rei la va manar cremar, perquè mai no volgué a vindre's a perdre les llibertats. Que el cel empare a València per 4.300 anys. Que el treball siga la norma de nosaltres, valencians. Que s'acaben les rancúnies. Que siguin tots ben honrats i que puguem viure un dia el que es diu com a germans. Els treballadors de l'horta, de la indústria, els industrials i aquells que de cap treballen, que no es consideren mai superiors al qui sols té per a treballar les mans. Que entre tots podrem volent-ho fer una pàtria ben gran i fer que València siga la glòria dels valencians. Com abans ser així un poc explosiu, vaig a veure si me comporta un poc més retrat, si els nervis no m'ho impedissin. Això que vaig a llegir són pensats meus, pensats que els he escrit en llibres de falla. I este llibre era en l'any 1979. I es comença. Parlar de falles és algo que requereix meditació i respecte. Meditació, encara que siga per no incorrir en dogmes. I respecte, perquè les falles no són el que la gent veu. Ixe monument artístic plantat en un carrer o en una plaça de la nostra ciutat. La falla és algo que té vida pròpia. És algo que palpita, que pensa i sent. És algo que es queixa quan es crema i sent alegria quan veu la llum per primera vegada la nit de la planta. Jo dic això perquè la falla és com un fill de la comissió, d'un grup d'homes i dones que durant un any de treball intens han deixat per a la festa i per a la nostra xàtiva les seues millors hores, les seues dificultats i les seues il·lusions. Per això dic que ningú podrà dir que coneix bé les falles si només veus el que tot el món pot observar. El món de les falles hi ha que viure-lo per dins, per a conèixer la humana magnitud del que és una falla. Nosaltres, els fallers, ens encontrem satisfets de ser motiu de goig i dicha per a tot un poble. Som els portadors del bon que fem, ajudats per un poble que l'únic que vol és pau i alegria. En aquests temps tan difícils, en els que no se pot fer una projecció al futur, la gran festa valenciana segueix sent un clar exponent dels que més volem pau i unió entre tots els homes. Per això m'he revist, sense por equivocar-me, que dir falles és viure dies de molta tradició. Dir falles és dir València sencera.
estic per a negocis, ni tinc el cervell per a pensar en sèrio, ni aprendre els remés. Quan planten les falles no sóc el mateix. Ni em parlen la dona, ni ves els piquets, ni visc el periòdic, ni la televisió a tele, ni l'or, ni assossegue, ni els nervis tinquets, ni pare a casa, ni vaig a cafè. Enganxa una mona com un cavaller i li dóna sol 4 dies després. No és que m'emborratxe, que això està prou lleig. Més com la bufanda sempre alivia el fred, jo me quedo en mitja i em provo el també. Quan planten les falles, no sóc el mateix. Any 1980. Este és el meu pensar. Les falles, des que jo em conec com a faller, mai tingueren cap de mateix polític. I tampoc ho veu de tindre d'ara en avant. Cada un que faça la política, la seva política en el partit i en el terreno que tenga de fer-la, però no en una comissió de falles. Les falles són patrimoni de València i de la seva regió i estan per damunt de les ideologies. Practicar-les en la base o en l'altura podria ser un fallo mortal. Prou en fer de superar una censura primer rígida i després flexible. Ara que no existeixen tapadores, en el transcurs de la ironia i de la sàtira, no deu desligar a personatges que ja són història. Així que la gràcia e inclús la sal grossa, sense entrar en el terreno que perteneix a la política, encara que els personatges públics poden ser criticats sense aplegar, atacar-los o ofendre-los en títol personal. No desbordem, pues, el transcurs de les falles. Els temps evolucionen i les situacions són canviants. Més realment, el que ens interessa a nosaltres són les falles, que continuen sent del poble, que siga aquest poble el protagonista, perquè de lo contrari, les falles podrien tornar-se en enfrontaments ideològics i antiregionals que a res condueixen i que podrien ser la seva mort. Any 1981. Un altre pensament. Les meves paraules són les d'un faller més, d'un faller dels que formem esta legió diamants de nostres costums, de nostres tradicions i de tot quant es relaciona amb nostra cultura valenciana. Però és tan gran esta festa, és tanta la il·lusió que posem en ella, que els que a ella coneixen, encara que no han nascut en nostra terra, es senten contagiats, identificant-se com tots nosaltres i superant-nos inclusiu, fundint-se en este ambient com un valencià més i donant una lliçó a aquells derroters que havien nascut així, posen la contra a qui en darrere any que ja volen negar que ho donen tot a canvi de res. Que bonic exemple en els temps que vivim, tan plens de perjudicis, tan plens d'inquietuds per al nostre futur. Que bonic seria si tots pensaren com que és el fallero, empleant pólvora en un final tan meravellós com és el nostre, en eixa alegria que donen les traques, la música, el colorit i la sàtira dels nostres monuments. Eixa carcassa que al fer explosió allà dalt del cel desgrana els lluminosos colors posant en l'aire la pau d'eixa terra que ofrena noves glòries a Espanya, notes que revelen la voluntat d'un poble que treballa, d'un poble que es diverteix, però sempre conscient de la seva responsabilitat. Sí, amics, això són les falles. Una forma de conviure com a verdaders camarades, com a verdaders amics, amb no existir la política, quan les falles són apolítiques, amb no existeixen classes, amb tots siguin iguals. Any 1969. Pico el Minor, que n'hi ha molt. Qui no coneix el Minor? El personatge faller, que és tan sols el que pot i no el que voldria ser. Representa la humanitat en el seu aspecte grotesc, el que vol tindre amagat perquè resulta grotesc. Segons convinga l'artista, puc ser ric, modest o pobret, un Joan, un vulgar Batista o simplement un Joanet. Ja que ficar-se un poc, trobes que sóc el mateix,
i voldria tirar-ne el foc apenas en mi els remeis. Altres en veuen i es diuen a què millor i quan més, i mil fantasies diuen de lo que jo no sé res. I a lo millor, qui no diu que és el ninot del demà el mateix que fan a construir de la gràcia que el ninot li fa? O si tots els que són ninots els agarraren pel carrer, se n'arreplegarien a pilots i quantes falles podrien fer. Any 1972. I tots el Faller. Soc valencià i Faller, el director de l'orquestra. Podríem dir al danser que fa possible l'orquestra. Es diu que soc un tranquil i que sempre vaig de xava, que s'ho passen res més de mi i tot a càrrec de la casa. Concepte prou equivocat, pues hi ha que ser molt espín, que quan menys te has descuidat, el compte es torna passiu. No sóc element d'espas, diguem Faller cap i cua, el qui ho és de març o març i ni treballa en sua. Començant per l'apuntar, les riques i la loteria, fins a quan aplega la crema, tinc treball per a cada dia. I tot per seguir la tradició d'esta terra valenciana, d'ordenar a nostra regió noves glòries espanyoles. Si no en cregueu, cavallers, ací deixa la baralla, i en nom de tots els fallers dic, a veure, ara qui talla. Valencians, és de les terres altes d'allà del Maestrat. Valencians d'Elx i Oriola, de l'entranyable Alacant. Castellonís de la Plana, treballadors i arriscats. Valencians de la muntanya, que abaixareu a admirar el ter de les nostres hortes, la taca blava del mar i ixa espill de l'Albufera, on València sol mirar eixa cara tan bonica amb què el cel la va obsequiar. Estimem les nostres coses com Déu mana, valencians. A eixa València tan nostra, la dels furs i el consulat, el Micalet i la Llonxa, torres de quart i serrans. On va quallar l'heroisme d'un palleter immortal, l'orgull firme d'una minatea sense assagunt oblidar. Ni a l'heroica Ixati va socarrar que un rei la va manar cremar, perquè mai no volgué a vindre's a perdre les llibertats. Que el cel empare a València per 4.300 anys. Que el treball siga la norma de nosaltres, valencians. Que s'acaben les rancúnies. Que siguin tots ben honrats i que puguem viure un dia el que es diu com a germans. Els treballadors de l'horta, de la indústria, els industrials i aquells que de cap treballen, que no es consideren mai superiors al qui sosté per a treballar les mans. Que entre tots podrem volent-ho fer una pàtria ben gran i fer que València siga